La nostra estratègia no funciona. Avortam missió cavall de Troia. Mira quin preus per passar una nit a Can Amunt. És que, a més, el 95% de les places ja estan ocupades. D'on està resultant gris per ser l'exèrcit? És que... A més... Clàusula obligatòria per dia 1 a 3 de setembre. Els estrangers han de combatre contra nosaltres, contra Canavall. Normal que siguin instants així, és que l'escolmo! Quin nassos, tio, quin bufes, Quina gent! Què se pensen? Que els estrangers lluitaran con nosaltres? Què va? Nosaltres som de Palma, saps? Generació rere generació. Te'n recordes quan es predia anar a cercar bledes de Vall Morada? Sí, tio, és que, i a més, pobret, quan tornava cap a Santa Catalina, que se trobaven els putxeros, aquells sí que anaven a pedrades. I qui no tenia orinal, a pixar-se feixina. Sí. És que Palma ja no és el que era, l'hem de conquerir. Sí. Què m'has d'anar a dir, tio? Que m'he hagut d'exiliar de Palma, saps? És igual, saps que no per feines. Mira, aquí tenim el mapa. Com ho hem de fer? Aquí posam la trampa aquella que varen dir... Sí, però recorda que a les 4 mos veiem a places adreçanes tots, Malgrat tenim aquell... Saps que mos... Sí, aquells estaran preparats, no passis pena, ja estan avisats. T'aniran per darrere i veuran el que és bo. I la trampa, te'n recordes? Varen quedar que per aquí. Molt bé, sí. M'ha pareix bona estratègia, senyor de Canavalla. Molt bé, Lluc. La victòria és nostra, segura. Guanyarem. Segur. Mira, això és el senyor de Can Amunt en tot el seu exèrcit. I mira què passa! Honorable senyor, malgrat estiguem exiliats, els preus del lloguer, malgrat haguem de viure davall d'un pont, la de Canavall és molt més que tot això. Això és que Canavall se du a la sang. Jo confio en la teva estratègia, senyor Lluc. Més, podeu estar tranquils perquè l'esquemot dels exiliats estan preparats, estan entrenant i sí, faran bona feina. A més, la història ja ho diu. Els botxins són els altres. No pas pena guanyarem. Ho saben nosaltres, ho saben ells. What are you doing here? You're jealous. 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 You must be doing something wrong. How can you be so ungrateful? How do you talk about me behind my back?